Dissabte 30 de gener a les 11 del matí, Igualada pel Clima ha organitzat una neteja de la llera del riu Anoia, a la zona del Gual, sota el tanatori. Des de l'entitat ecologista denuncien que la zona està molt bruta, tant dins del llit del riu com a la llera, per la gran abundància de tovalloletes higièniques que hi ha. Avisen del que ja és per tots coneguts, que aquestes tovalloletes no es desfan, encara que així ho indiquin els que les fabriquen. Quan arriben al mar, són un gran problema per la fauna i els ecosistemes, i des d'Igualada pel Clima volen aportar un granet de sorra per evitar-ho. També cal avisar que aquestes tovalloletes estan causant grans desperfectes a moltes canonades d'edificis de la comarca. Per participar a la jornada de neteja, cal dur mascareta. A més, avisen que es disposa de molt espai per mantenir les distàncies entre els participants. Guants, pinces o algun estri per treure les tovalloletes de la llera del riu i botes d'aigua i cubells per la recollida.